Bueno, gràcies per vindre a tots i a totes. I avui... Mira que ha perdut un tros de pota. I avui celebrem el penúltim tall de la Nacional 340 per la gratuïtat de la P7. Això no vol dir que d'aquí un anys ens tornem a manifestar perquè no ens imposin la vinyeta, però ara, de moment, el nostre ha sigut defensar la gratuïtat al territori de la P7 com una mesura d'urgència per frenar l'alta sinistralitat de la P7, de la 340, perdoneu. Avui estem al tall 239 i estem a pocs dies ja de que s'allibere l'autopista. Ara anem a fer un minut de silenci i després ens trasladarem a la vora perquè així ens ho vam acordar perquè hi ha malestar en els talls de carretera arreu del territori català. Demà és 11 de novembre, el Dia Mundial en Memòria de les Víctimes de Trànsit. Com? Sí, el 17 de novembre, el Dia Mundial en record de les víctimes en trànsit. I sabeu que al principi de cada tall fem un minut de silenci per les víctimes que hem tingut a la carretera. L'última víctima mortal, a la 340, la vam tindre dijous a Mont-roig del Camp, on un vehicle va sortir a la carretera i el vehicle se va incendiar en l'únic ocupant de dins mort. Va morir, no sabem si del mateix accident o desgraciadament per desgràcia de les cremades. Pues bueno, esta és l'última víctima mortal, però també ens volem fer ressò de l'altra sinistralitat que tenim a la C12, aquí a l'Eix de l'Ebre. En un any, a l'Eix de l'Ebre han mort 9 persones i està en l'alta sinistralitat que hi ha, que este matí també hem tingut 2 ferits en un altre accident. A Catalunya són 156 les persones que han mort a la carretera en el que portem d'any. I ara, si vos sembla bé, anem a fer el minut de silenci i després ens retirarem i vos explicarem les novetats que tenim i l'últim acte que anem a fer a la carretera. Anem a fer l'últim minut de silenci per les víctimes. Bueno, reprenguem això i anem al recer, vale? Us sembla bé? Ara ens ficarem aquí a la voreta perquè el que no volem és que a falta només d'un tall pugui haure un incident i ara ens curem en salut i ara anem a parlar aquí al costat del pròxim tall que és l'últim i de la festa que anem a fer. I algú ja té que anar a ficar el xocolata quasi a fer. Vale? Bon, anem allí al costat? Us fiquem al solet! Que bona gent mos han tornat. Mos han tornat molt bona gent, Mos han tornat molt bona gent. La repita garat. Sou molt bona gent.